No serem moguts igual que un fill a prop de la ribera. No serem moguts. Darrere d'ell parlarà l'Elisabet Nebreda, la nostra responsable internacional, i darrere ens dirigirà unes paraules en Josep Maria Terri Cabres, el nostre candidat a les properes europees. Em sembla fantàstic i meravellós que també tingui l'ANC a retre homenatge no només a Francesc Layret, sinó a totes aquelles treballadores i treballadors que han lluitat perquè ho tinguem. Un altre 1er de maig. Ens trobem al peu del monument de Francesc Layret per retre homenatge a totes les persones que han lluitat pels drets de la classe treballadora. Ara fa un any parlàvem dels estralls ocasionats per la reforma laboral i de la retallada en la despesa pública que afecta els serveis bàsics de la nostra societat com són la sanitat, l'educació o l'atenció a les persones més necessitades. Parlàvem de la manca de creació de llocs de treball, de com les rendes del treball han de suportar gairebé tot el pes, mentre les rendes del capital tenen 1001 argúcies per defraudar la hisenda pública. Parlàvem de com les entitats financeres han convertit el seu deute privat en un deute públic il·legítim. S'ha mantingut el mateix patiment i les mateixes necessitats. Tenim 35.000 persones aturades més que fa 3 mesos al conjunt dels països catalans. Tenint en compte que hi ha bàsics com la llum o l'aigua, 4 anys més tancant centres d'atenció primària o privatitzant hospitals, 4 anys més retallant plantilles de mestres, amb acomiadaments massius i vulneracions de drets del treball i retallades socials? Nosaltres no. Des del Fòrum Sindical d'Esquerra Republicana entenem que aquest és l'any per començar un procés de transició, perquè només som creïbles si donem equilibri. Com tots els anys, avui també, visca el 1er de maig, drets nacionals com sempre, drets socials més que mai. Unes dades sobre la joventut, no? Sobre el jovent. Tenim actualment unes dades que moltes vegades semblen fredes però que són esgarrifoses. Tenim més d'un 50% d'atur juvenil als països catalans fins als 25 anys. Tenim, en fi, més d'un 35% fins als 30 anys d'atur juvenil. Tenim més d'un 90% de nova contractació temporal entre els joves, és a dir, que només menys d'un de cada 10 joves troba una feina estable en la que poder-se quedar. I és una mica el que s'ha perdut, no? Aquesta capacitat de creure que pots progressar. I és que a vegades s'ha dit que potser el jovent creiem que viurem pitjor que els nostres pares. Jo no crec que visquem pitjor que els nostres pares, bàsicament perquè partim d'una posició de molt amunt, però sí que crec que el que hem potser entès és que malgrat ens esforcem, malgrat estudiem i en un dia com avui, malgrat treballem, la capacitat de millorar i de progressar que tenim és molt magra i que no acaba de dependre de nosaltres mateixos i no acaba de dependre de tot aquell esforç que hi posem i de tota aquella voluntat que hi dediquem, no? I al final ve depenent d'uns determinats condicionants que ens obliguen a viure una vida que no és la que voldríem. El fet electiu, no? De posar una papereta a una urna, i òbviament això és democràcia, però en el fons la democràcia també és una altra cosa, i és el que podríem dir l'expropiació del poder. És a dir, que aquell poder que és d'uns quants, aquell poder que és d'una institució o d'un grup de persones concret, ha de ser de tots, no? Ha de ser del conjunt dels ciutadans, també d'aquells que ara mateix el tenen, però de tots. I anar a millorar justament ens porta a valorar el que és el treball, no? El que és el treball en un dia d'avui, el que és el treball com aquella forma en què nosaltres desenvolupem la nostra pròpia vida, que com a joves desenvolupem un futur millor i que per tant és un treball que ens han pres, que els han pres perquè ara mateix és molt més fàcil viure dels patrimonis i les rendes i no viure del treball, i que això és el que hem de recuperar, no? Per tant, jo crec que realment tenim possibilitats de millorar si entenem la democràcia d'aquesta manera, si la utilitzem
per desenvolupar una economia al servei dels ciutadans i no al servei d'aquestes classes extractives i d'aquesta economia financera, i jo crec que, per exemple, aquestes eleccions europees en part també són d'això, en gran mesura també és d'aconseguir que la democràcia sigui entesa d'aquesta manera i que la Unió Europea l'entengui d'aquesta manera i que per tant desenvolupi polítiques que ajuden al jovent, i jo crec que amb l'Eli com a número 4 de la llista i com a primera candidata i candidata de Barcelona podem, i sobretot amb el Terri Cabra. Ja fa 6 anys que va esclatar la crisi financera mundial i va esclatar també la bombolla immobiliària a l'estat espanyol. 6 anys, i en aquests 6 anys les mesures que s'han adoptat per superar la crisi han estat l'aplicació d'unes polítiques d'austeritat que venen dictades per una troika, que venen dictades des d'Europa i que bàsicament han servit per salvar bancs, desnonar gent, i en cap cas han servit per superar les dificultats que la ciutadania patim dia a dia. Al revés, han provocat un estancament de l'economia, han augmentat l'atur, han augmentat la pobresa i les desigualtats socials. Una crisi, al cap i a la fi, que ha servit per aplicar una agenda neoliberal al servei de les elits econòmiques i financeres d'aquest país i d'Europa. A nivell de Catalunya, el que ha servit tota aquesta crisi ha estat per ocasionar un retrocés brutal en les conquestes de drets socials i laborals que havíem conquerit al llarg de molts anys de lluita. Els i les joves d'aquest país, el jovent d'aquest país, com molt bé ha explicat l'Andreu Criquet, estan patint una situació d'atur i de precarietat brutals que els impedeixen tirar endavant amb la seva emancipació personal i, a més, progressar professionalment. Les dones també és un col·lectiu brutalment damnificat per aquesta crisi econòmica. La inactivitat laboral encara té massa rostre femení. L'atur de l'estat espanyol, de les dones de l'estat espanyol, és el més alt d'Europa. I la precarietat laboral, la bretxa salarial, l'assetjament sexual, sobretot les diferències salarials i la manca de presència de dones en els llocs de presa de decisions és encara massa important, i això s'ha de combatre. Hi ha estudis d'instituts, organismes que diuen que per superar aquesta crisi cal més presència de dones al mercat laboral, però malauradament això no està passant i això és imperdonable. Els immigrants, també un altre col·lectiu que està patint la crisi de manera massa important i massa greu. Els immigrants que fugen dels seus països per buscar millors condicions a Europa, que fugen de pobresa extrema, de les guerres, i arriben aquí i es troben sent víctimes encara de més pobresa i d'exclusió social. Això en els casos dels que poden arribar a les nostres costes, perquè no oblidem que també tenim el problema tant de Melilla com de Lampedusa, com tota la frontera exterior de la Unió Europea, i és hora que la Unió Europea adopti una política migratòria al respecte, perquè no pot ser que la gent mori per arribar a les nostres costes. A canvi això, perquè Europa també és molt responsable de la situació que estem visquent actualment. No oblidem que l'estat espanyol és un estat rescatat, i això a vegades ho oblidem, però l'estat espanyol és un estat rescatat. Van rescatar els bancs, van rescatar les caixes, van rescatar els que van causar la crisi i van oblidar les persones. I no oblidem també que amb aquest rescat bancari es van establir unes condicions, dues molt importants. Una, que s'establís el sostre de dèficit, i per això es va poder reformar la Constitució, aquesta norma que sembla inamovible, doncs es va poder reformar sense cap problema. I dos, es va obligar a fer una reforma laboral que l'únic que ha fet és destruir llocs de treball i augmentar encara més la precarització de tots els col·lectius que us he dit abans i de tots nosaltres. Per tant, Europa és responsable, i aquesta Europa que treballa pels bancs i pels capitals no la volem. Volem una Europa pels ciutadans, i per això volem treballar a partir del proper 25 de maig per una Europa molt més democràtica, que posi la ciutadania al punt de la presa de les decisions polítiques, al centre de les decisions polítiques, una Europa molt més pròspera i molt més sostenible, i per això volem un acord pel deute i també un pacte per la creació de nous llocs de treball, i volem una Europa molt més justa i molt més social, amb un gran pacte per la cohesió social i pel benestar social. Aquesta és l'Europa que volem, i per això és molt important que el proper 25 de maig tothom, però joves, aturats, dones, tots els que estem aquí, anem massivament a les urnes a votar, i a votar per Esquerra Republicana de Catalunya, perquè nosaltres som la garantia de que els vostres drets i que les vostres llibertats seran defensats a Brussel·les.